La música forma part del nostre dia a dia i significa molt més del que tots nosaltres pensem. D'una banda, la música forma part dels nostres actes voluntaris, forma part de les nostres percepcions conscients. Nosaltres escoltem música per relaxar-nos, reconeixem melodies quan entrem en una tenda i també encantem per d'elles al cotxe. D'una altra banda, també la música forma part dels moments més inconscients. Trobem música en moments on nosaltres no esperem trobar-la. La producció musical és una de les activitats fonamentals de l'ésser humà. Per exemple, el simple fet de parlar és fer música. Segons la llengua o segons la persona, la parla pren entonacions completament diferents i úniques. Un altre exemple, que molts de vosaltres potser no hi heu pensat mai, és els sons que emeten els nadons quan neixen i durant els primers mesos. Els nadons s'aprenen a comunicar amb música abans que fer-ho amb les habilitats lingüístiques. El 2009, un equip d'arqueòlegs va excavar una cova al sud d'Alemanya i van trobar una flauta tallada amb l'os d'un ala d'un voltor. Aquest delicat instrument fa més de 40.000 anys que indica que a la Terra hi ha música. Per tant, podem veure que la música és una de les activitats fonamentals de l'ésser humà. La música, per tant, podem dir que forma part del nostre dia i que és un llenguatge completament universal. Però aquesta universalitat que té la música no ve donada perquè el llenguatge sigui igual per tothom. No ve donada perquè una melodia s'escrigui igual aquí a Manresa que a la Patagònia. No, la universalitat de la música no és aquesta. La universalitat de la música ve donada perquè parla a tothom. La música parla a tothom qui la vulgui entendre. La música no entén de raça, no entén de gènere, no entén d'orientació sexual i de nivell econòmic. La música és un llenguatge universal que parla a tothom qui la vulgui escoltar. I aquí està la seva transcendència. Els sons, les notes que escoltem per tothom són exactament les mateixes. Però el significat, el que nosaltres entenem, el que nosaltres ens emportem a casa després d'haver escoltat una cançó, és completament diferent. I aquesta és la seva universalitat i aquesta és la seva màgia. Avui m'han convidat a fer aquesta petita conferència sobre els efectes beneficiosos que té la música a nivell del cos i a nivell de l'ànima. Llavors, abans de començar, m'agradaria fer una breu introducció, i us prometo que serà molt breu, sobre tres conceptes musicals i tres conceptes mèdics. Molts de nosaltres tenim la música en el nostre dia a dia. Anem a concerts, inclús algú de vosaltres potser la practica. Però quants de nosaltres ens hem parat a pensar què és realment la música? La música ve del grec, musiki, i significava l'arc de les muses i es relacionava amb l'educació sota l'esperit de les muses i les deses de les arts. La música es defineix com l'art d'organitzar sensible i lògicament un conjunt de sons i silencis sempre respectant tres principis fonamentals dels que parlarem ara, que són el ritme, la melodia i l'harmonia. Els humans som l'única espècie existent a la Terra que som capaços d'unificar aquests tres principis, ritme, melodia i harmonia, i fer-ne un de sols per després generar una infinitat de combinacions diferents i tenir sonoritats espectaculars. El ritme, com tots sabeu, és la forma en què una sèrie de sons es repeteixen periòdicament en un determinat interval de temps. Us explicaré una dada molt curiosa. Es va fer un experiment on es va veure que els únics que podien seguir el ritme de forma instintiva, a part dels éssers humans, eren les cacatues i els lleons marins. Es va fer un experiment on en la cacatua i en el lleó marí se'ls posava una cançó i per veure si realment no era casualitat que seguien la música, se'ls augmentava el ritme i se'ls disminuïa el ritme per veure si en el moment es podien adaptar i podien canviar. I es va veure que això era així. Us ho vaig a posar perquè és molt divertit. So Patel put together an experiment. Could Snowball match the song beat at different tempos? And the bottom line was he did. And this... One. Ronan, a sea lion in California, is the first non-human mammal confirmed to really groove to earth, wind, and fire.
Bueno, donat aquesta dada curiosa, seguim amb la melodia. La melodia és el segon principi fonamental de la música i és la successió lineal, ordenada i coherent de sons musicals de diferents altures, és a dir, més greus i més aguts, formant una única entitat musical. Sobre la melodia també hi ha una curiositat, i pensareu que m'agraden molt els animals, i tampoc m'agraden tant, però els ocells són un dels animals que poden reconèixer melodies i poden fer melodies, però amb una particularitat molt diferent que la nostra, i és que a un ocell, quan se li toca una melodia, la pot reconèixer. Quan se li toca la mateixa melodia, canviant la tonalitat, és a dir, fent un més agut, més greu, es perd. No sap que és la mateixa melodia i l'ha d'aprendre com una melodia nova. És a dir, us posaré un exemple perquè entengueu el que succeeix. Ara us tocaré un fragment d'una de les melodies més conegudes de la novena sinfonia de Beethoven. I en aquest punt, nosaltres i els ocells estaríem igual. Perquè potser ells no sabrien que és Beethoven, però tots sabrien que aquesta melodia és aquesta melodia. Sons i notes que s'emeten a diferents altures, és a dir, és la combinació de diferents melodies. Fins aquí tenim un concepte així bàsic del que seria una mica la música, però una pregunta més complexa segurament seria com integrem aquesta música. No us preocupeu que això no és una classe d'anatomia i serà una cosa molt molt fàcil. Nosaltres quan percebem un so entra per la oïda externa, passa pel canal auditiu i aquí, en els tres ossos del timpà, s'amplifica. Un cop s'amplifica, entra en contacte amb unes neurones i aquestes neurones viatgen ràpidament fins a arribar al cervell. En el cervell, la música té un centre específic, el centre auditiu. Però a part d'això, com és l'estímul que més àrees del cervell pot arribar a activar, a part d'això veiem que s'activen diferents zones, que no cal que sapigueu quines són, i es desgranen els nostres principis harmonia, ritme i melodia, i també d'altres principis com podria ser la tonalitat, les lletres. Llavors, és molt important perquè aquesta activació múltiple del nostre cervell és la que fa que ens generin tantes substàncies que després ens generaran uns efectes a nivell terapèutic o uns altres. Una altra cosa molt important és que tots sapiguem que el nostre cervell està dividit en dos hemisferis, l'hemisferi dret i l'hemisferi esquerre. En el nostre hemisferi dret tenim el que seria la part no verbal. Tenim la intuïció, tenim la creativitat, tenim l'orientació espacial, però res relacionat amb el que vindrien a ser coses més analítiques. És un hemisferi molt més creatiu, un hemisferi molt més lliure. Les persones que tinguin molta imaginació i creativitat tindran predominantment desenvolupat l'hemisferi dret, a diferència de la majoria de gent que té l'hemisferi esquerre com a hemisferi dominant. En l'hemisferi dret es pot pensar, es pot recordar a través d'imatges. És molt més fàcil estudiar a través d'imatges que a través d'un text. És com veure una pel·lícula sense so. L'hemisferi esquerre, que és el predominant en tothom, és l'hemisferi de la part verbal, és l'hemisferi racional, l'hemisferi analític, matemàtic, l'hemisferi més lògic. I és el que, com inclou la part verbal, inclou dues àrees que es diuen àrea de Broca i àrea de Wernicke. L'àrea de Broca i la de Wernicke són les que ens permeten parlar i ens permeten entendre el llenguatge. Una estructura que té el número 9 aquí i que està assenyalada amb una fletxa verda, que és aquesta d'aquí, és una estructura que es diu cos callós.
Aquesta estructura és la que ens permet passar informació d'un hemisferi a l'altre. És la que permet aquesta connexió. Actua com un pont i és molt important la seva preservació perquè ja veurem més endavant que en algun tipus de patologia és la que ens ajuda a recuperar el dèficit que tinguem d'un costat o de l'altre. Comencem amb el que hem vingut a explicar en veritat. Quins són els beneficis que trobem en la música? Hi ha molts estudis científics que s'han fet durant molt de temps, però realment s'han vist molts efectes diferents. Avui no els podria explicar tots, però he decidit explicar uns dels que són més rellevants i seguirem una mica aquest índex. A nivell del cervell de les funcions cognitives, la música té un paper fonamental. Un dels efectes que més es coneix és l'efecte Mozart. No sé si l'efecte Mozart algú de vosaltres el coneixerà, però de ben segur que sabreu qui és Mozart, o bueno, qui va ser Mozart. I l'efecte Mozart va consistir en que un grup de científics van agafar un grup de joves i els van exposar diàriament a escoltar música de Mozart. Cada dia escoltaven música de Mozart. Podria haver estat Haydn, podria haver estat Beethoven, podria haver estat Chopin, però va ser Mozart en aquell moment. I es va veure que en un curt termini de temps aquest grup de joves augmentava molt el seu coeficient intel·lectual quan se'ls feien proves per testar-ho. Van haver moltes controvèrsies perquè no es creia que només escoltant diàriament música de Mozart es pogués augmentar tant el coeficient intel·lectual d'un grup de joves i en tan poc temps. Però el que sí que es va veure i el que sí que es va concluir és que escoltar música complexa, com podria ser música de Mozart, el que ajudava era a un millor desenvolupament cognitiu, a generar més capacitat d'atenció i més capacitat de memòria. I allò, en proves específiques com la de coeficient intel·lectual, segurament tenia millors resultats. Un altre efecte clau és en la neuroplasticitat. El nostre cervell és plàstic, el nostre cervell pot crear connexions neuronals i en pot destruir. Llavors, en casos com ictus o dèficits cerebrals concrets, i després parlarem de l'Alzheimer, la música ha tingut un paper fonamental. Es va veure en un estudi a Harvard que hi havia un grup de pacients que havien patit un ictus i que durant la seva recuperació se'ls havia posat música diàriament. Es va veure que la recuperació va ser molt més fisiològica, es van recuperar les connexions neuronals molt més ràpid i es van recuperar les funcions de l'àrea perduda amb molta més facilitat que el grup de pacients que no havia estat exposat a la música. En aquest sentit, amb l'Alzheimer, el que passa, bueno, la malaltia de l'Alzheimer és és una atròfia cerebral crònica i degenerativa que el que fa és que perdem sobretot la memòria a curt termini preservant la memòria a llarg plaç. És a dir, podrien recordar quina va ser la primera pel·lícula que van veure en la seva vida, però en canvi no recordaran qui han dinat. Llavors, en aquesta patologia també la música s'ha vist que té papers fonamentals perquè escoltar música i reconèixer cançons i melodies que en el seu temps ells havien escoltat i, per tant, que tenen gravada la memòria, fa que s'activi el cervell d'una manera que l'atròfia aquesta que es produeix a nivell neuronal sigui una mica més paulatina i en el moment, òbviament, també tenen molts beneficis a nivell d'estat anímic, perquè la música, ja veurem després, que en aquest aspecte és una passada. Us he portat un exemple d'una coral que es diu Les veus de la memòria, que és una coral de gent amb Alzheimer de València. En aquest cas estaven cantant una cançó d'Estopa, perquè van al grup d'Estopa i van gravar un videoclip, si ho voleu veure, ja està molt bé. I el que us vull dir és que ara, si escolteu això, potser pensareu, és gent gran que canta. Però és gent gran, que aquí no hi ha una prèvia, però és gent gran que en un estat basal els costa articular les paraules, els costa parlar, hi ha persones de les que surten en aquest vídeo que en un estat basal no parlen res o diuen tres paraules, els costa molt el tema del llenguatge verbal. I ja veureu quina passada té l'efecte de cantar cançons i poder tenir la parla fluida que tenen en aquest vídeo. Y
Un altre aspecte de la música que és molt important és en situacions d'estrès, no? I segurament us preguntareu què hi ha més estressant que pel cos que patir una operació quirúrgica o patir una malaltia greu o estar sotmès a tractaments agressius. Es va fer un estudi on es va veure clarament que posar música a nivell postoperatori, no preoperatori, sinó al despertar-se de la cirurgia, es va dividir un grup de pacients, i els pacients que es despertaven amb música i que durant la seva recuperació tenien música, es recuperaven de forma més fisiològica, tenien menys dolor, i tot això tenint en compte que el nivell d'analgèsia i tot el que se'ls feia en els dos grups era per igual. O sigui que realment tenia un efecte molt positiu la música. El mateix es va veure en malalties greus i en tractaments agressius com el càncer i la quimioteràpia, on es veia que els pacients que mentre els feien el tractament escoltaven música patien menys efectes secundaris com podrien ser els vòmits, el malestar general, i es va veure que realment era molt eficient. Un altre aspecte que a mi m'agrada molt, que és el moviment i l'equilibri. Un dels problemes més seriosos que tenim en la població gran, en els nostres sèniors de més de 65 anys, és que un de cada tres es calcula que cau un cop a l'any. Llavors, aquestes caigudes després porten conseqüències força greus. Es va fer un estudi, perquè jo em preguntava com pot ser, o sigui, com pot ajudar la música en aquest aspecte. Doncs bé, es va fer un experiment i es van dividir dos grups de gent de més de 65 anys, on un va rebre un entrenament amb música a nivell de moviment i bueno, els hi posaven diferents músiques i amb uns entrenadors, ells entrenaven a caminar al ritme de la música, això. Tot això, els dos grups no tenien cap tipus de patologia neurològica de base, partien de la mateixa. I l'altre grup va seguir amb la seva vida normal, sense tenir aquest entrenament. Sis mesos més tard es van convocar els dos grups i es va fer una enquesta. I es va veure que el grup de ballarins, podríem dir, que havia estat entrenat, havia patit un 55% menys de caigudes i que realment quan els veien caminar veien que el seu equilibri i la seva capacitat era molt millor en el grup que havia estat entrenat. Un altre exemple superclar es veu en patologies que pateixen dèficits motors, com podria ser el Parkinson. En aquest tipus de patologia hi ha un tremolor de base, hi ha una mancança a l'hora de coordinar bé tot el tema de la musculatura i això produeix una atròfia progressiva que fa que cada cop tinguin menys habilitat per poder caminar i per moure tots els músculs. S'ha vist en diferents estudis que la música baixa molt la tensió muscular perquè els pacients estan pensant en la música i estan activant un altre tipus de connexió que fa que es desbloquegi una mica aquest bloqueig muscular, que baixi la tensió i que ells es moguin de forma molt més fluida que ho farien sense. Un exemple molt bonic és d'un pacient que surt a continuació, que té Parkinson. Ell, en un passat, es veu clarament que no era ballarí, però em refereixo, tenia bons moviments i que li agradava molt la música. I ja veureu que quan camina de normal, camina amb un caminador i li costa molt, i quan se li posa música, reconeix la música, la canta i fins i tot és capaç d'arribar a ballar amb la seva cuidadora. I el canvi? Es va veure que hi havia gent que havia patit atac de cor
i que després d'haver patit l'atac de cor, durant la seva recuperació, se'ls va posar música. Se'ls posava música, òbviament relaxant, no se'ls posava reggaeton, perquè llavors ja teníem un problema. I aquesta música relaxant el que feia és disminuir la seva freqüència cardíaca, disminuir la seva tensió arterial i feia que el cor demanés menys oxigen per poder funcionar bé del que hauria de demanar en situacions com haver patit un atac de cor. Una situació molt similar, que us explico com a anècdota, és... em va passar. Jo vaig anar a tocar... no, jo no he tingut un atac de cor. Jo vaig anar a tocar a un hospital, a l'Hospital de Sant Joan de Déu, a la UCI Neonatal. I vaig anar, bueno, com a voluntari, a tocar un dia i... bueno, la UCI, no sé si ho sabeu, però està plena de màquines. Tothom està enxufat i, bueno, controlen la tensió, controlen la freqüència cardíaca, es controla absolutament tot. I les màquines, quan detecten que una freqüència va molt ràpida, una tensió està molt alta, piten. Llavors, jo vaig entrar i pitava tot. O sigui, cada pacient pitava, veies les curves de l'electrocardiograma amb una vall, amb una vall, amb una vall, i molts pitidos, pitidos, pitidos. I em va dir la dona que em va convidar a venir, em va dir, ja veuràs. Tu toca cançons tranquil·les i ja veuràs que aquests pitidos deixen de pitar. Això baixarà sota l'1. I vaig pensar, bueno, no sé si m'ho crec molt. Bueno, jo em vaig posar a tocar, no va ser instantani, però realment es va veure com la freqüència cardíaca i la tensió arterial de molts dels neonats que estaven allà ingressats baixaven i baixaven, i de sobte el silenci que predominava a la sala era el so d'un violí en comptes del so de les màquines. O sigui, jo aquell dia sí que vaig pensar, uau, en plan, això és impressionant. Un últim dels efectes més importants i que, no, bueno, que no volia deixar per parlar era dels canvis que pot generar la música en el nostre estat d'ànim, en les nostres emocions i en tot l'àmbit de salut mental. Des de fa molt temps s'ha vist que la música és una eina fantàstica per nosaltres expressar les nostres emocions, per processar les nostres emocions i per, bueno, qui no s'ha posat una cançó trista i ha dit avui estic trist i avui em poso la cançó i ploro amb més ganes, no? És una manera de treure una mica aquest estrès, no? I s'ha vist que realment en l'estat d'ànim influeix molt amb el mecanisme de reducció d'estrès, o sigui, és principalment amb com funciona. Llavors, s'ha vist super, super útil en trastorns com l'ansietat i la depressió, i també s'està investigant en l'esquizofrènia, perquè són pacients que tenen una manca com una mica de contacte visual i d'estar en contacte amb el món, i la música el que els fa és relaxar una mica i els fa tenir aquest contacte sintònic amb nosaltres que segurament en estat pesant no tindrien. Un altre efecte que no surt aquí és amb l'autisme. Amb l'autisme s'està utilitzant molt, molt, molt la música. S'ha vist que aquests nens tenen, bueno, un dèficit d'interacció social perquè no entenen, no, les relacions socials que tenim tots nosaltres. I amb la música el que es veu és que es relaxen d'una forma que algú els hi parli, que algú els hi demani coses, fa que estiguin en un moment, és com si fos un parèntesis de la seva vida, i en aquests moments tenen una interacció social i una sociabilitat que no es veu en general. I un últim efecte que em va... bueno, que això suposo que tots ens el podem imaginar, però és la milloria de la fàtiga. Bueno, tots, algú, bueno, no ho sé tots, però molts de nosaltres segurament hem practicat algun cop esport, hem anat a una classe de spinning, hem anat a caminar. I el que es pot veure amb la música és que portar música que motivi, música que ens agradi, segurament fa que en lloc de fer 5 quilòmetres en faré 7, i quan arribi de fer 7 quilòmetres pensaré que he fet menys quilòmetres perquè m'he cansat menys del que jo, amb el meu conscient i jo corrent sol, hagués fet amb menys distància. I s'ha vist que fisiològicament, realment, a l'estar més motivat i a l'estar escoltant música, es redueixen les necessitats dels nostres músculs, de sang i d'oxigen, i fa que el nostre cos treballi molt, molt millor. Així que en aquest aspecte també s'estan veient moltes coses. A continuació, us he preparat com un experiment. Bueno, veurem a veure què tal. Suposo que a l'entrada us han repartit un parell de cartolines i que tothom les té. Sí? És així? Bueno. Bueno, us explico com funciona l'experiment que he preparat.
Jo tocaré 6 fragments de melodies i cançons diferents. Hi haurà cançons conegudes, hi haurà cançons no conegudes. I, clar, m'agradaria tenir una gamma de colors i poder repartir totes les emocions en diferents. Però en aquest cas, com som molta gent, ho farem amb dos colors, que és el blau i és el vermell. ¿Vale? Llavors, la cartolina vermella significarà que mentre jo toco la cançó us transmet alegria, vitalitat, energia, un aire així com més festiu, més... em sento bé, podríem dir, no? I en canvi la blava serà una sensació més de estic calmat, estic serè, estic tranquil, estic trist, o, òbviament, en 40 segons que toqueu, segurament no podeu passar d'estar normal a estar trist, a no ser que sigueu supersensibles, que està molt bé. Però això, però bueno, ja m'enteneu que és una mica la sensació a la que aboca la música que escolteu. Llavors us demanaré que quan acabi la peça tanqueu els ulls i aixequeu la cartolina, de forma que jo veuré què heu posat, però així no us estareu influenciant entre vosaltres, perquè és típica, dubto, ai, el del costat, la vermella, la vermella, la vermella. No volem aquest tipus de trampes amb aquesta cosa. I, però això, jo vaig a tocar 6, pararé, res, 15 segons entre fragment i fragment perquè us doni temps a pensar i aixecar la cartolina. I al final us explicaré una mica per què ho volia fer.
Perfecte. Vale. Bueno, aquest experiment el volia fer principalment per ensenyar-vos, bueno, per ensenyar-vos, que això ja sé que ho sabeu, però bueno, per demostrar-vos que darrere l'art, i en aquest cas darrere de la música, no, els compositors tenen una intenció concreta quan utilitzen una combinació de recursos musicals com els que hem dit, ritme, melodia i harmonia, per generar un canvi en l'oient respecte al seu estat basal, que pot ser cap a l'alegria, pot ser cap a la tristesa, i això, si ho sabem utilitzar, pot ser una eina terapèutica molt, molt potent en molts casos, com els que hem vist prèviament. Llavors, a la composició s'utilitzen combinacions molt diferents. Hi ha combinacions de melodies alegres, amb ritmes més àgils, més lleugers, amb harmonies que són superclares i que sonen molt bé, que ens transporten una mica a aquest sentiment d'alegria, de festivitat, de felicitat, no? Podríem dir. En canvi, hi ha altres composicions que es recolzen més en melodies amb poca variabilitat, amb ritmes més aviat lents, i això ens demana en general més calma, més serenor. L'experiment que he fet, no tots vosaltres, encara que potser ho pugueu pensar, en un parell sobretot de cançons, en la resta més similars, però no heu coincidit al 100%, i això és totalment normal. Perquè al final cadascú té un bagatge d'experiències i de vivències que han fet que segurament algunes de les cançons que heu escoltat les relacioneu amb moments concrets que heu viscut, que encara que la cançó pugui ser més aviat trista, dieu, jo me'n recordo que aquesta cançó va ser quan l'àvia va fer 80 anys i em va fer molta il·lusió. Bueno, cadascú té el que té. Llavors, això vol dir que al final la música té una intenció, però, com us deia abans, la universalitat i la transcendència de la música està en que cadascú ho agafa de la seva manera i cadascú li transmet una cosa. Hi ha una frase de Joan Margarit que a mi m'encanta, que diu: les eines per protegir-nos de la intempèrie moral les hem de portar de casa, i la música n'és una d'elles. Les hem de triar per tenir-les a punt per si de cas, i així, quan ens calguin, sabrem quina ens podrà fer servei. Potser, com diu Joan Margarit, tots hauríem d'aprendre a trobar quines són les melodies que volem com a banda sonora dels nostres diferents moments de la vida. Estaria bé trobar melodies que ens acompanyin en circumstàncies doloroses i que ens facin suport i que recolzin els moments més feliços i més alegres de les nostres vides. Podria ser una cosa superútil. I per acomiadar-me, m'agradaria explicar un fet molt curiós que crec que va molt lligat amb la xerrada d'avui, i és que segons Arnold Steinhardt, que és el fundador i el primer violista, és a dir, toca la viola, del quartet Guarnieri, si en les seves actuacions preguntés hi ha algun metge a la sala, la resposta sempre seria que sí, i la majoria dels cops seria una resposta nombrosa, és a dir, no hi hauria només un metge. Molts metges estimem la música, i alguns en tenim la sort d'haver pogut ser intèrprets. En l'actualitat tenim orquestres formades d'exclusivament músics, exclusivament metges, des de Boston fins al Col·legi de Metges de Barcelona, i el que és curiós és que potser els músics i els metges ens reconeixem uns als altres en el desig de guarir cos i ànima, i som conscients que la música és un vehicle magnífic per arribar a aconseguir. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.